Podemos i el PSOE es presentaran a les generals com una coalició. Sánchez ha reconegut que això de la coalició amb Podemos no és una mala idea i que és una pena que no se li acudís abans. Los del Río cantaran en català per venjar-se de Rosalia. Ei, moreneta, ai! Serà el títol del nou single que pretén apropiar-se culturalment dels catalans com a resposta al flamenc de la cantant catalana. L'Associació Mundial de Dones confirma que només et veu com un amic. El sector femení de la població reconeix que se li faria estrany anar més enllà i aconsella que te n'oblidis. L'únic barceloní que encara no ha estat atracat es pregunta per què els delinqüents el marginen. Mira, jo he nascut en aquesta ciutat i sóc barceloní com el que més. Per tant, pregunto, per què coi no m'atraquen o em roben? Sóc l'únic que queda, l'únic. Vull dir, què passa, que els meus diners no valen o què? Deixo la porta de casa oberta de bat a bat i res, tu. El meu compte corrent està esplèndid, però i la meva autoestima? La meva autoestima fa fàstic. L'enterren amb el braç fora del taüt perquè pugui donar la mà als assistents al funeral. El mort va demanar descansar en pau fent gala de l'educació i el saber estar que el van caracteritzar en vida. La seva dona s'ha compromès a fer-li la manicura cada 15 dies. Els anarquistes europeus nomenen Pedro Sánchez anarquista de l'any per haver mantingut Espanya sense govern durant un temps rècord. No se sap ni on ni quan se li entregarà el premi perquè els anarquistes encara no s'han posat d'acord i l'organització és un caos. I acabem amb astronomia. Experts de la NASA han descobert una nova estrella a 310 anys llum de la Terra. La nova estrella Juanjo Puig Corbé es troba en una constel·lació situada a uns 50 parsecs del Sol.